Jo també lluito contra la discriminació en salut mental. Els trastorns mentals són reals, comuns i tractables, i la seva recuperació és possible. Poden afectar qualsevol. De fet, una de cada 4 persones tindrà un problema de salut mental al llarg de la seva vida. Les persones amb problemes de salut mental no són més perilloses que altres persones. Poden treballar, però moltes d'elles no tenen feina per culpa de la discriminació que pateixen. No han d'estar tancades. Com tothom, gaudir d'una vida plena depèn de les relacions socials i humanes. Que la gent pensi que les persones amb un trastorn mental són incapaces o violentes disminueix la seva autoestima i dificulta el seu procés de recuperació. A diferència del que se'ns mostra en el cinema, la televisió i la literatura, aquest tipus de persones pot tenir una vida plena i totalment normalitzada. Per la salut mental, no a la discriminació i sí a les persones.